Vaig a buscar el caixó on es suposa que han d'estar a les 11:35. Deixem superllarg. Suposa que d'ací a l'eixida de deberes anirem caminant. Corrien com llops a la vora del riu, la cara bruta, el gest viu, camp a través, barrancs amb patinet, argelagues i bassals i els pantalons desfets. A comunions, només de convidats, a l'església vam entrar, una volta a esquadrinyar. Fill meu, on vas, on has anat a parar? Mala bascolla em vaig emportar. Nyas, a mi em cuidava Amparo a l'eixir de l'escola, quan a Carmela li s'allargava la faena, no em quedava altra. Toca eixir els últims, on estan els retretes. No té massa glamour, però bueno, fa igual. Me llaman la atención uns retretes que n'hi ha, ahí estan, que són super íntims, o sigui, no té paret ni res, simplement es poses ahí, te la trau i davant de tot el món piques una xicoteta paret per costat, però això és tot. Això és si traca alguna pilila. Què fem del caldo? Bueno, pues ja que estic, me'n vaig a França un rato. De passar a França, estic en Espanya, ara estic en França. Ahí va la hostia, lo que ve per ahí. Això que es veu allí enfront es diu la isla de los faisanes. Perquè faisanes no hi ha, ara cisnes n'hi ha tots els que vulguis. Saps que és ben bonico i si fera una miqueta de millor temps es veuria encara més xulo. Això és com un formiguer, està tot ple de gent, tot ple de colorín. Gent està ja calentant, altres fan de postureo, fent-se fotos, altres gravant vídeos. Ja van eixir els primers. Bé, primer han eixit els de caires de rodes i els de patins, i ara eixen la gent que fa la beòvia en una hora i quart o així, les màquines, els putos amos. Ja comença a vindre gent així al caixó de les 11:39, el que m'ho han dit, mitja hora abans. I ara el que falta és anar manejant-nos hasta la línia de sortida, caminant, cap dificultat. Ahí estic sent un altre grup, poquet a poquet, 11:35, vaig a preparar-me jo, perquè en res estem anant cap a la sortida. Ens posem en marxa en plan tranqui de processió. Anem a situar-nos a poc a la línia de sortida. Este és l'últim grup de tots. Eixim a les 12:20, són les 11:05 més o menys, que encara mos queda mitja horeta. Corrien com llops a la vora del riu, la cara bruta, el gest viu, camp a través, barrancs amb patinet, argelagues i bassals i els pantalons desfets. A comunions, només de convidats, a l'església vam entrar, una volta a esquadrinyar. Fill meu, on vas, on has anat a parar? Mala bascolla em vaig emportar. Estem atracant-nos a la línia d'eixida. 10 minutets, 12 minutets, estem baix. Carlos, Charlie, si te parece esperamos un poquito, les vamos a esperar, es el último grupo. Azkeneko taldea da, Rozal, Zuria, dutena, guazen itxarotea iristen direnean, eta Carlos, buen viaje.
primer arco. Em passant per Irún i així hi ha mogolló de temps animant, però mogolló, i així que, mira. Bueno, hem fet una costreta ara, però res a l'Atrimont. Estem deixant darrere Irún, estem passant per els tobogans de Baños d'Irún, de Venta d'Irún, però mira quin paisatge. Flipa. Bueno, este traume, la cara de satisfacció que tinc. L'animació és una passada. De les cases, els carrers, molt apitat és el tren. No fem així, ho parem. Un solo, vas fer-te un solo? Tira-li, va. Estem fent una pujeta guapa. Està sonant l'Aire Street. No sé si està ja en xurisqueta, però no sé, no està costant més res. M'acaben de cridar pel meu nom. Miren el dorsal i t'animen. Jaume, Jaume! Està molt guai. Gràcies! Venga, va! Venga, y animando. A punt de fer el quilòmetre 7. Y estamos arriba, no sé dónde. ¡Venga, gracias! Así, anímate, Cristo. Mireu, el del día de la asistencia médica. Son los primeros en animar. ¡Venga! Mireu, quina passada de paisatge. Si no fa gust córrer. Guasten Virgin. Ánimo Simón, claro que sí. Ana y Marina, Ana y Marina. Tenía ganas de pero. Ay, estoy viendo el tren. Este es l'àrea comercial. Si és un tros, pense que és tot de baixada o planet. Ja sent el pirata. Va por a Motorhead. Y Ace of Spades de Motorhead. ¡Grande pirata! No sé si heu vist algunos disfrazados de presos en la chapela. Molt guai. Creo que me está en terra d'Àuia, de Bas d'Àuia. Madre mía, menos mal que son de papel. Que nos pegaven así un bàsquet per aquí. Mira com està. Ja han passat més de 20.000 corredors, però sí. Vaig a agarrar un gotet. Anem a entrar a Renteria. S'ha fet que retorna mogollon al túnel. Vale. Dices, chicas, les xiques és una passada. Sempre estan ahí saludant. Buen altre. Vale. Que gran. I més xiques. Està ple de persones així en la maneta. Ué!
Com l'altra pujeta. Aquesta més forteta que l'altra. Però molt curta. Ah, estos cappuccinos! Hòstia! O sigui, que ja me l'he llevat de damunt. Este era uno també dels difícils, suposo. Però que va per res. Ja estem dalt dels cappuccinos. Ja hi ha una baixadeta ja. No, que no he vista. No, que es fa cappuccino. Ya está. Lo mismo pensaba yo. Los pinchitos. Hombre, Pinchitos. molt bonic. Vaig assomar-me. Pues no em facis massa cara, però pensé que està a Sant Sebastián. Quilòmetre 15. Ara hem de pujar Miracruz i ja baixem hasta on està el Cursal. La alegría de la huerta, pero bueno. Anem a pujar Miracruz. Este diuen que és molt duret, però són 300 metros, així que con dos cojones. Bueno, esto ya está también. Venga, ahí está, venga. Alto de Miracruz superado. Ya sé. Venga, mira qué chulo. Se me arriba ya Surriola, después de Cursal y It's not my problem.